Sembles molt enigmàtica mentre m'emboliques la mà amb el teu cabell màgic. Ho sento. Intenta no esverar-te. Flor que resplendeix, fes brillar el poder, canvia el temps passat, torna-ho com era abans. Cura el ferit, canvia el destí, allò que s'ha perdut, torna-ho com era abans, com era abans. S'espera, no t'esveris! No m'estic esperant, t'esperes tu? No, només m'interessa molt el teu cabell i les qualitats màgiques que posseeix. Quant de temps portes fent això? Des de sempre, suposo. La mare diu que quan era un nadó la gent me l'intentava tallar. El volien només per ells. Però si el talles, es torna castany i perd el seu poder. Un do com aquest s'ha de protegir. És per això que ma mare mai m'ha deixat. No. És per això que mai he sortit. Mai has sortit d'aquella torre. I tot i així, hi tornaràs? No! Sí! És complicat. Així que... Eugene Fitzherbert, Ah, sí, bé. T'estalviaré la trista història del petit orfe Eugene Fitzherbert. És una mica depriment. Hi havia un llibre. Un llibre que llegia cada nit a la resta dels nens. Les aventures de Flanagan Ryder. Un astut aventurer, l'home més ric del món, que tenia bona mà amb les dones, també. Però ell no presumia d'això, esclar. També era un lladre? Doncs no. De fet, tenia diners per fer tot allò que volgués i anar allà on més li plegués. I per un nen sense res, no ho sé, allò em semblava la millor opció. Això no li pots explicar a ningú, d'acord? Arruïnaria la meva reputació. I no ho volem, això. Bé, què és un home sense una falsa reputació? Bé, hauria d'anar a buscar més llenya. Escolta, vull que sàpigues que Eugene Fitzherbert m'agrada més que Flynn Rider. Vaja, doncs ets la primera. Gràcies.